Contes de la iaia. Sí, de la iaia. El monstre dels colors. Aquest és el monstre dels colors. Avui s'ha alçat estrany, confós, atabalat. Ben mirat, no sap què li passa. Ja t'has tornat a embolicar? No n'aprendràs mai. T'has fet un embolic d'emocions i totes barrejades no funcionen bé. Hauries de separar-les i endreçar-les cada una dins d'un pot. Si vols, t'ajude a posar ordre. L'alegria és contagiosa. Brilla com el sol. Fa d'estels com les estrelles. Quan estàs alegre, rius, saltes, balles, jugues i vols compartir l'alegria amb els altres. La tristesa sempre fa que trobes a faltar alguna cosa. És suau com el mar, dolça com els dies de pluja. Quan estàs trist, vols estar sol, no tens ganes de fer res. La ràbia és dolenta i ferotge com el foc, que crema fort i costa d'apagar. Quan estàs enfadat, sents que s'ha comès una injustícia i vols descarregar la ràbia en algun altre. La por és covarda, s'amaga i fuig com un lladre a la foscor. Quan tens por, et tornes xicotet i poca cosa i creus que no podràs fer el que se't demana. La calma és tranquil·la, com els arbres, lleugera com una fulla al vent. Quan estàs en calma, respires a poc i profundament. Et sents en pau. Aquestes són les teues emocions. Cadascuna té un color diferent i ordenades funcionen millor. Veus que bé? Ja són cadascuna al seu lloc. Tristesa, ràbia, por, calma, alegria. I ara, es pot saber què et passa? I conte contat, ja s'ha acabat.